Avui, ja fa 50 anys, que catalans d'una i altra banda del Pirineu varen començar aquesta tradició. Des del bressol de la catalanitat, la flama s'estén arreu del nostre país. La flama, com un testimoni, passa de mà en mà a centenars de persones, multiplicant-se, per així arribar arreu del nostre país. Ja les podeu fer ben altes, les fogueres aquest any. Cal que brillin lluny i es vegin els focs d'aquest Sant Joan. Cal que es vegin de València, de Ponent i de Llevant. I en fareu també en la serra, perquè es vegin més enllà. Que la terra està revolta, sota els peus dels occitans. I convé que se'n recordin, de l'antiga germandat. Llums, gresca i tirola, espantassogres, piules i coets, celebrant l'estiu que comença, la nit de Sant Joan, amb el cor pres. Gotes de suor que redisquen, per les galtes vermelles de la calor, d'un munt de fogueres enceses que crimen rampoines sense valor. L'un ha donat una cadira, la mare un vell tocador, el fuster una taula trotinada i jo el meu cavallet de cartró. Tradició, que ha activat algun ressort secret de la consciència col·lectiva del nostre poble. I és precisament en aquestes èpoques de canvi profund, de renovació, quan els elements simbòlics adquireixen un protagonisme especial. La flama del Canigó és un dels símbols que més ens representa i ens uneix en aquests temps. Enguany, la foguera de Sant Joan no cremarà només les andròmines, els mobles vells i la paperassa de les golfes. El foc, que des del Canigó fa 50 anys travessa els Pirineus, ens portarà una flama que hem de conservar viva durant aquest proper any. La necessitarem durant l'hivern que s'acosta, perquè és tot un poble el que s'ha posat a caminar. Definitivament, amb un repte immens. No hi ha marxa enrere. Les torxes amb la flama del Canigó han d'il·luminar el camí i també han d'escalfar-nos enmig dels temporals de pedra, pluja, neu i vent. Gràcies, Batlle. Bona revetlla. Va, anem-hi, ens sembla. Ara acabarem la festa amb una mica més de música.